En quin moment del dia, hui, sense adonar-te'n, has mirat enrere i han passat 100 anys. Potser és un record, un objecte, un sentiment o una fotografia el que ens fa recórrer el temps. O potser tot això és només un desig. El temps té uns camins precisos per anar i tornar en la nostra memòria. I eixos camins són ara els que busquen el desig viu de que tot torni a ser com abans i que així continue sent-ho en un futur. Cada mirada, cada somriure, cada oració és un homenatge al nostre temps i al temps d'aquells que ja no hi són. Ara, més que mai, hem d'agafar la vida amb força i celebrar-la. Com en totes les vespres de festa, les hores es fan llargues, s'omplin d'imatges i sensacions que necessites que tornen a repetir-se. Cal preparar el cos, agafar forces, temprar els nervis, mirar-se a l'espill i sentir-se agraït. Cal preparar el cap, recordar-se d'eixos xicotets detalls que ens donen la tranquil·litat de saber que tot està a punt. Cal preparar el cor, unflar d'aire els pulmons per agrandir l'ànima i que totes les emocions tinguen cabuda de nou. Com el temps i la memòria, hi ha un camí precís que va des de l'església de la Saleta fins a l'església de l'Anunciació, que és un torrent de llum i de passió, a la White, tremolant com una espurna que vola al cel. La baixar és trajecte i contemplació, és recolliment i encontre. La baixar és un riu de foc i devoció, d'emoció i de fe, de música i d'harmonia. Els carrers que sempre han sigut fervor i festa mai, malgrat tot, han estat buits. Perquè pot ser un riu s'amague, però no deixa de fluir baix la terra i els arrels. I les tradicions, com els rius, necessiten un mar on desembocar. I si algú sap de necessitats i d'inundar els carrers de passió és el nostre patró, el Crist dels necessitats. Avui, com el primer dia, ara fa més de 100 anys, el necessitem omplint els nostres carrers i els nostres cors.